Què tal? Us en recordeu del conte de la dent de llet? Els habitants, amb el mapa de les dents, van veure que hi havia unes bombolles que eren les dents... Tic-tac, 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 tic-tac. Eren les dents definitives. Les dents definitives havien de sortir i havien de fer caure les dents de llet. Però us en recordeu de com van fer caure la dent de llet que es movia? Tic-tac, tic-tac, tic-tac. Li van fer menjar una poma ben dura perquè la dent caigués. És molt important que de tant en tant anem a veure el dentista per controlar que el nostre recanvi de dents sigui el correcte, perquè cada dent de llet té uns anys en els que ha de caure. I la setmana que ve us explicaré què van trobar a sota el coixí.